en un paraíso cuando iba subiendo iba pensando dónde voy a llegar y según cuando he entrado eh, me he quedado loco la visión de el Mongo al fondo el mar Ibiza se ve Ibiza desde aquí sí claro estamos con Héctor Carrió y nos va a contar Héctor dónde estamos y qué proyecto tienes bueno tema a la partida poets de la muntanya gran de Pedreguer. És una partida que està dins de les muntanyes del municipi, a la part de darrere, i és un pedreguer desconegut. És com el pedreguer que ningú coneix, és la muntanya gran, i aquesta partida doncs, sempre ha sigut una zona de... de la gent del poble, de caminar, de caçar, i poca cosa més, saps? Això eren antics bancals de cultiu, i i el, diríem que l'abandonament degut al a, a boom de, de l'electricitat i poder treure aigua de baix del subsol van fer que els bancals de les muntanyes es deixaren abandonats perquè treure aigua i fer cítrics i fer conreus amb molta productivitat, això que era tan difícil de treballar, que són les muntanyes de la Can, pues es va deixar, deixar pedre. No? Aquí no hi ha aigua ni hi ha electricitat, però tu tens aigua. y tienes electricidad y tienes un proyecto que es un proyecto precioso. Mm. Cuando para la gente que no conoce bien conoce la Marina Alta, mm. entras en Pedreguer, yo si no vengo con Riera hubiera sido imposible y cuando pasas el pueblo giras a la derecha y ves unas montañas. Mm. Y piensas que ahí no va a haber nada, empiezas a pasar un camino, hemos venido en Land Rover, menos mal, <laughs> ya te lo dije. Y, y cuando ya de repente aparece esto, es una maravilla. ¿Cuál, ¿En qué consiste tu proyecto? El proyecto es, eh, es la continuación de un proyecto familiar, es decir, eso era una pequeña peti, explotación, una finqueta chicoteta a Oliveres, que el meupare Doncs va anar plantant i va anar recuperant de, del seu pare i dels seus familiars. Eh, això diríem que s'ha portat d'una manera correcta i per fer oli quan ningú feia oli a les muntanyes. El meu projecte consisteix en continuar aquesta inèrcia o donar-li inèrcia amb força des de fa quatre anys, eh, recuperant inclús les parcel·les que no estaven plantades, eh, diversificant també la producció de vi i d'alguna manera eh, perpetuar això i fer-ho encara més agradable, pues, reconvertint-ho ecològic, fent una gestió sostenible de moltíssima qualitat dels productes, buscant excel·lència màxima perquè tinc una productivitat molt reduïda, a un lloc molt difícil, i que al final pues, tu el que vulguis és gaudir de l'espai i veure't el que jo t'estic oferint, saps? Ahora mismo aquí vemos unos bancales, de mm. hecho es con seca com se hacía hace 100, sí. 200 anys. Quant mm. ¿Cuánto tiempo tienen estos bancales? Això ve dels avantpassats nostres, que són els penyes, que és un mal nom de pedreguer, que això és dur, eh, rústic, pedra seca és la identitat que ens caracteritza. I això vindrà segurament des dels finals del segle XIX, principis del segle XX. No ve dels àrabs, sinó és la, la continuïtat de, de la tècnica de la construcció del marge de pedra en sec per a retenir el sòl productiu, que van continuar la gent pues, de tota la marina i totes, és, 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 el que, és lo que caracteritza aquests abancalaments i la recuperació de les terres de cultiu, saps? Héctor Carrió, mm. el penya. O la penya. El penya és. El penya. Bueno, això és el mal nom. És un mote muy... que hace... da a entender también tu carácter, ¿no? Sí. Porque el nombre del, del, del aceite que haces también tiene que ver con tu carácter y con... o no. Diría, diría que el nom de Tossut és... Eh, és un, és un... Tossut és un cabota, és un algo dur, cap dur, eh, i jo tinc un ruc que són tossuts perquè fan el que volen i quan volen però també són molt ferms i, i fan coses que ningú pot fer per tant, el projecte en si és l'Otosut. tossut saps? És, és a dir, el tossut sóc jo el tossut és el meu burro però el tossut és el projecte no? és un projecte difícil amb un temps tan canviant tan modern i tan cibernètic tirar arrere i portar productes a l'excel·lència i vendre'ls, no? El que passa és que pues toda esa tosudería pues va importante por el camí que yo creo que diferencia respecto a lo que ya por ahí. Y haces eh, hoy hemos estamos aquí estamos finales, no. Principios de octubre. Sí. iba a decir finales de septiembre, principios de octubre y hemos venido para tener la entrevista porque la temporada de olivas y aceites sería como hacia noviembre, pero eh, vosotros hacéis lo que se llama una cosecha temprana, ¿no? Sí. Y estaba, hoy estaba recogiendo, teníamos las cuadrillas, hemos visto que se recogía a mano, de una forma muy artesanal, sí. y se peinaba con un peine, sí. no sé si se llama peine, a mí me ha parecido una especie de peine, sí. y luego algunas se iban recogiendo porque se coge verde. Sí. Cuéntanos cómo, cómo recogéis y qué aceite hacéis. Nosotros hacemos dos olis, principalmente, eh... el motiu de fer-ho verd no, no, és, no és una cosa o una altra. Nosaltres fem verd perquè busquem aquesta connotació, diríem, més afruitada del verd. Eh, el verd ens ajuda, a, si hi ha defectes eh, per picades de, de, la mosca, pues, d'alguna manera es queda enmascarat. En el nostre cas, nosaltres no tenim mosca, estem molt aïllats, portem un control biològic molt potent, no bueno, sé, saps? El control és molt exhaustiu per a tindre qualitat, perquè en definitiva Mm, aquest sabor que dona la mosca és enranciat i és molt ruïn. i el que fem és collir en verd per el que jo busque. Eh? I el que fem és un oli premium amb unes varietats que fem un oli de finca que ens semblem les mateixes varietats que tenim a la finca d'una manera conjunta. I per una altra banda fem alfafarenca, que és una varietat d'agres de la zona de la Mariola, que així la collim ara i és molt, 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 molt verda, que un any ens estrenem amb una monovarietal del fafarenca ecològic en verd. Això serà un oli pues, doncs, amb unes característiques molt específiques per a, per a la cuina, per a gaudir d'uns moments especials, saps? perquè tindrà una amargor pues, doncs, bastant considerable. No? I això pues, doncs, et pot encaixar amb uns plats determinats, que és el que busca la gastronomia i poder... El que jo he provat és el copaix. El copaix. Me falta la, la, el mono varietal, sí. que ya tengo ganas de que lo tengas para hacerte un pedido. El primer pedido te lo voy a hacer yo. Pues eh, la verdad es que es muy curioso eh, ver, cu porque me ha llamado la atención eh, cómo cuidáis el detalle aquí. Eh, cuando hemos entrado, que estaba la gente de las cuadrillas recogiendo, todo muy limpio, eh, las mantas que se colocan, se cogen de forma artesanal. Luego había, creo que era tu padre, que estaba haciendo la selección, quitando sí. las ramas ¿no? de, sí. de las olivas. ¿Cuál sería el proceso para hacer, para, si yo quiero hacer aceite, cuál es el proceso? Cuéntanos a los que no sabemos de aceite, ¿qué, qué hay que hacer? Primero tener olivos. Sí. Obviamente. Elegir variedades. Sí. Ver, ¿Las bien. variedades que tú tienes, las han sido fortuitas o son variedades que tú quieres tener? No, son variedades que yo quiero tener. Las variedades, por ejemplo, que no... que no tenia a lo millor i ara he plantat de nou i hi hem peltat algunes, eh són dirigint el producte a ese producte que vull fer jo, a un oli diferent, perquè en definitiva la diferenciació mos dona la supervivència, no? Mos fa vendre una cosa que no la té ningú, ni és més bon ni és més dolent. És un oli correcte buscant una excel·lència i i, i buscant eh el que jo vull trobar olives n'hi ha de tot tipus i de tota classe. Nosaltres pertanyem a una associació, que és Olis de Diània, en el qual eh, som una sèrie de companys, productors, cooperatives, elaboradors, inclús cuiners... Som un col·lectiu en el qual estem buscant aquesta diferenciació del territori diènic amb unes varietats autòctones. Aquestes varietats són les que jo potencia dins de la meva finca, no? que és la blanqueta, la manzanella, la alfafarenca i eh, en aquestes tres són les que jo tinc. I després tinc una petita proporció que són eh, arbequines, que li dona una dolçor i a mi m'agrada i per tant, com és la meva finca, pues jo li he donat un toc. Però que veritats n'hi ha de molt tipus. Una de les meves recomanacions és, home, diferencia't fent-lo -ho autèntic, fent-lo teu, no? Saps? Perquè veritats forànies Vienen de A3 Región y son muy bones, pero un spam mayor, sol ser allí, ¿sabes? Has mencionado aceites de Diania. Sí. Suena. Eh, la primera vez que yo lo escuché sonaba como aceites de Denia. Sí. Denia viene del nombre de la diosa eh, romana, ¿no? Diania. Sí. Y sin embargo, cuando he ido conociendo a los que participáis, hay eh, de distintas zonas geográficas de la comunidad valenciana. Sí. Eh, creo que es como una, una cordillera que sí. bordea del sur de Valencia al norte de Alicante. ¿Nos puedes decir más o menos? Porque hay que... aceites que están hechos en Javea, aceites que están hechos en el interior, Correcte. en el sur de Valencia. El para Tendremos es una región que tiene unas condiciones agroclimáticas molt semblants, tot i que no tenen reserva porque ni a modo de gradiente térmica lo mejor al interior y a la costa. sí que tenim una afluència dels vents de llevant quan venen les pluges. I això dona unes característiques, sobretot de flora, d'IV, lo de diànic, perquè això ho va engarrar nosaltres quan creàvem l'associació, pensant amb el Joan Pellicer, que era un divulgador metge i etnobotànic, que parlava del territori diànic amb... lligat a les espècies eh, medicinals i de les plantes. Precisament això és el que ens diferencia de la resta. És com si diguérem, des de l'entrada del Mongó, de la punta de la Marina Alta cap a l'interior fins al final de totes ser, les serralades que van pujant, Serrella, Aitana, eh, Serra Mariola, tot, fins a l'interior, som el que considerem nosaltres que són unes característiques úniques i que ens diferencien d'altres zones. Per això és que vam fer este col·lectiu. Quants eh, en el col·lectiu d'aceites de, de quants aceites hi ha en l'actualitat, la més o menys? Pues a lo mejor ni hauran uns 20, 20, 25. Y tots tenen unes característiques d'excel·lència i de qualitat. Sí, els que estan dins de la qui no té aquestes qualitats d'excel·lència les està buscant, per aprendre, per formarse, per créixer, per compartir coneixement, per compartir instal·lacions, és el nostre objectiu. Entens? És més que és comença connotació, no, de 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 per a, per a defensar lo nostre. ...tenéis un proyecto precioso... ...es bonito... ...muy bonito... ...en... ...vamos a hacer en Magasinos... ...vamos a realizar... ...una feria de aceites de Diana ...en sí, noviembre... Sí. ...para darlo a conocer... ...y divulgar este conocimiento... ...alrededor del mundo de la cultura del aceite... Eh, ...esto... El, ...el proyecto que tú tienes... ...es único... ...cada uno de ellos... ...con los que he podido hablar... ...tienen proyectos únicos... ...y creen en ellos... ...son moltosud... El con, ...con... ...con su proyecto... ...eh... ¿Qué diferenciaría tu proyecto del resto de otros proyectos relacionados con el aceite? Casi no, tots els projectes tenen la seva diferenciació. El nostre, possiblement, pues, siga un retorn. O sigui, jo he estat de set anys vivint a Catalunya i on vaig formar allí. Eh, Soc enginyer agrònom i recupere el tornar ara sí. Eh, la diferència és que jo vinc a viure a l'indret mateix on tinc les explotacions. Dalt de la muntanya, la meva família, els meus fills. I, clar, és un projecte molt familiar en el qual convidim amb les mateixes oliveres i, i vinya contínuament. Pots estar fent uns macarrons i pegant una volta veguen les oliveres. Possiblement això és una diferència molt gran respecte a moltes explotacions. Que allà a Catalunya moltes són així. És, és, és un mas i, i, i una bodega, viuen i, i elaboren. Així n'hi ha menys, perquè muntó tenen el tros i un, tal, i van... Eso pues, es el proyecto de ¿sabes? Tienes un proyecto para robarlo, incluso sí, para, para, para copiarlo. copiarlo. Sí, Para copiarlo. Sí, para copiarlo. Pues eh, te iba a hacer ya, yo creo que con esto, la última. Una de las preguntas que hacemos es: eh, Queen de Territory habla de nuestros agricultores, nuestros productores, y habla de poner en valor los productos de la Marina Alta. Tú estás en plena Marina Alta. Es curioso, aunque desde aquí no sé si se ve, podemos ver desde Ibiza. Sí. El Mongo, sí. una estampa del Mongo. Yo pensaba que el, la mejor imagen del Mongo se veía desde Magacinos, se ve desde aquí, y yo Cometo, creo. eso ¿no? esos precios desde sí es brutal. Y se ve hasta Valencia. Sí. Tiene que estar el día claro. Sí. Y. De fe te en un indret en el cual la punta entra dins la mar y nosotros nos agarra justo en, en una alzada, muy propera a la mar, porque estén sobre unos 4-6 metros así la finca. Bueno, a la casa 3 es Bin, a dalt de todo 3 es Huitanta y claro. donar una visió de mar a l'esquerra, mar mirant a l'est i mar a la dreta, no? Com si diguérem, ostres, és realment una illa, no?, quan, quan ho identifiques i fa un atractiu molt bonic. Això és bo, a veure, així fa una calor impressionant a l'estiu, però per les espreses gira el vent de lleveig i ve carregat d'aigua perquè com estem en alçada agarra l'aigua de la mar i ens toca i ens manté mig vius, no? Perquè si no és així, els cervatxos inclús la passen negra, m'entens? Un sitio privilegiado en la Marina Alta. Y la pregunta que te iba a hacer es: ¿Cómo una combinación de aceite con qué otros productos de la Marina? ¿Cómo te gusta a ti comer el aceite, tomar el aceite solo con pan? Con... A mí, el Oli Magra. tengo muchas combinaciones, pero una prueba de Oli es un Oli, amb una bona yesca de patorrat, un pavo, y una tomaca. Que... feta del, del terreno, saps? I d'alguna varietat d'estes que són de veritat bones i mouren de dins cap a fora i no de fora cap a dins. Això i un pessic de sal, és, per mi, és l'excel·lent. El tomate que hemos tomat, tomado és tomate de penjar. Sí. Es, en el concurso de sí. la millor tomaca. Sí. Hace poco estuvimos en Alicante Gastronómica, sí. que fue sí. fue una experiencia maravillosa. Muy guapo. Y Héctor, solamente tengo que brindar contigo y me alegro mucho de haberte conocido y Igual espero man. que compartamos muchos momentos juntos. Seguro que sí. <laughs>